Anem ja mateix, en directe, a la casa dels canonges. President Quim Torra, bona nit. Bona nit, com està? Jo bé, vostè? Doncs molt bé, aquí, a punt per l'entrevista. Doncs comencem, si li sembla. Avui ha començat, president, la primera fase del pla de desconfinament del govern espanyol. Avui famílies podien sortir a passejar, la gent podia anar a fer esport a l'aire lliure, la gent gran ha tingut també la possibilitat de sortir a fer un passeig, tot en franges horàries, com demanava el govern català. No sé si vostè ha fet alguna d'aquestes coses avui. No, perquè hem tingut un Consell Executiu el dematí, com sap molt bé, en què hem aprovat una comissió per tirar endavant el pla de reparació i d'impuls econòmic que el govern endega, i després ja a la tarda m'he quedat treballant i ara en aquesta entrevista no he pogut sortir. President, quina valoració fa d'aquestes primeres hores del pla de desconfinament del govern espanyol? Massa gent al carrer? A veure, jo vull en primer lloc felicitar tota la gent que ha sortit i ho ha fet bé i que ha seguit les recomanacions que els diem, que són de protecció personal, que és sortir amb mascareta, que és haver-se fet tota la higiene personal, que és guardar les distàncies físiques de seguretat. A tota aquesta gent jo només puc agrair-li, vull dir, molt ben fet. Ara, també he de dir que seguim veient imatges que no ens agraden i que, per tant, jo, que des del primer dia he fet totes les crides a la prudència, continuo demanant màxima responsabilitat, màxim compromís cívic, perquè això va de cuidar-nos uns als altres, això va de solidaritat i va de sacrificis personals. I, per tant, torno a demanar a la ciutadania que estem en una situació molt complicada, molt difícil, amb un estrès sanitari molt important, i que no tenim l'epidèmia controlada. Per tant, penso que hem de valorar i hem de tenir-ho molt present. Jo no em cansaré mai, insisteixo, de demanar tota la prudència i tota la cautela. El govern espanyol aplica un pla de desconfinament basat en províncies, el govern català vol fer-ho per regions sanitàries. Vostè demà s'ha de tornar a reunir amb el president Pedro Sánchez. Creu que el president espanyol acceptarà el seu pla? Avui l'alcaldessa de Barcelona, de Colau, semblava que així ho insinuava en una entrevista a RAC1. Doncs miri, potser el president Sánchez parla més amb l'alcaldessa Colau que amb mi, perquè jo no ho sé, no he pogut parlar amb el president Sánchez aquesta setmana i, per tant, nosaltres anem a la reunió de demà una altra vegada sense saber res, o més ben dit, anem a tornar a escoltar el que avui ens haurà explicat a la ciutadania. Així són les reunions de diumenge, però en qualsevol cas, jo des del primer dia vaig a totes per combatre aquesta epidèmia, vaig a totes al costat de la ciutadania de Catalunya i, per tant, encara que calguin a reunions inútils com la de demà, jo hi aniré. Si finalment el president Pedro Sánchez no accepta el seu pla de desconfinar per regions sanitàries, el govern català desobeirà el pla de desconfinament del govern espanyol? Miri, el que ha passat fins ara és que, en general, totes les decisions que el govern de Catalunya ha anat prenent s'han acabat adoptant pel govern espanyol. I nosaltres ens preguntem per què no podríem fer-ho més aviat. En lloc de tardar 15 dies a fer el confinament total, per què no ho fem 15 dies o en el moment en què el govern de la Generalitat ho proposa? En lloc d'aplicar les sortides per franges horàries una setmana més tard, per què no ho fem aleshores? I penso que, senzillament, perquè són qüestions de sentit comú. Una altra vegada tornem a plantejar un tema de sentit comú amb el tema de les regions sanitàries. És a dir, a ningú se li ocorreix pensar que pugui ser igual el desconfinament al Pirineu que al Pla de Lleida, o a les Terres de l'Ebre que al Camp de Tarragona, per exemple, o a l'àrea metropolitana, sobretot respecte a la Catalunya central. Aquestes són, amb Girona, les regions sanitàries de Catalunya. I, per tant, sembla molt més lògic que apliquem aquest procés de desconfinament tenint en compte aquestes especificitats i, sobretot, coneixent nosaltres, que som els que coneixem, els que tenim l'experiència, el coneixement, què és el que passa en cada una de les regions, a més, en les àrees bàsiques que aquestes regions contemplen, perquè fins ara sap què passa? Doncs que el govern de Madrid ens demana tota una sèrie d'indicadors, els hi donem, i llavors ens diuen, no, ara heu de fer-ho d'aquesta manera. I nosaltres som els que hem de carregar amb tota la gestió. Doncs diem que no, que el que és més normal, i els països que millor se n'han sortit, són els països que han gestionat descentralitzadament tota aquesta qüestió. Per tant, jo estic segur que al final
acabarem fent el desconfinament per regions sanitàries. President, la setmana passada vostè presentava el pla de desconfinament del govern català basat en el Consell o en l'assessorament del doctor Oriol Mitjà, però la ciutadania de Catalunya, president, ha de fer cas al que publica el BOE. És així? La ciutadania de Catalunya ha de fer cas al sentit comú, en primer lloc. Tenim una ciutadania adulta, tenim una ciutadania responsable, una ciutadania a la qual li hem demanat molts sacrificis i els ha fet. Per tant, jo tinc tota la fe i tota la confiança en la ciutadania de Catalunya. Precisament penso que justament quan vam demanar el confinament total, quan després va haver-hi el confinament light, doncs en gran part molta gent va seguir el criteri de la Generalitat. I jo estic convençut que d'alguna manera sempre allò que la Generalitat va avançant a la ciutadania, i penso perquè és un tema de sentit comú, és un tema de coneixement, és un tema d'experiència i de confiança, doncs ens continuen d'alguna manera complint amb allò que nosaltres els demanem. I per tant estic segur que no cal que anem a mirar el BOE. Tampoc no cal que pensem que darrere de cada ciutadà hi ha d'haver un mosso d'esquadra per vigilar-lo. Insisteixo, tenim una ciutadania adulta a la qual li hem d'explicar en tot moment en quina situació ens trobem, la gravetat de la situació, però confiar en que respongui responsablement. Però, si no m'equivoco, president, els Mossos han de fer cas al que diu el BOE. Si, segons publicava ahir el diari El Mundo, una ordre interna signada pel mateix cap dels Mossos, Eduard Sallent, explicaria als agents que s'ha de fer cas al que publica el BOE. Això és així? Vostè pot corroborar-ho? Desconec aquesta ordre. En qualsevol cas, sap vostè perfectament doncs, que qualsevol funcionari, els Mossos d'Esquadra, doncs, compliran amb allò que les autoritats dictaminin, sigui una autoritat judicial, i voldria recordar també el tema de la pancarta famosa, sí, que sigui doncs, una ordre publicada al Butlletí Oficial de l'Estat. Jo no demano cap funcionari que desobeeixi. Jo el que estic dient és que quan el govern de la Generalitat està enviant missatges, recomanacions, que després veiem que a més el govern espanyol les acaba adoptant tard i no sempre de la manera en què nosaltres voldríem, doncs jo confio que la ciutadania doncs, senzillament actuï de manera responsable. President, l'OMS diu que Barcelona i Madrid no estan complint ara mateix dos dels criteris que apunta precisament l'Organització Mundial de la Salut per portar a terme un desconfinament, com serien, vostè ho deia fa un moment, el control de l'epidèmia, no està controlat ni a Madrid ni a Barcelona, ni tampoc la possibilitat de fer tests de manera massiva. S'està anant massa ràpid i, en qualsevol cas, per què encara, president, no s'està fent test a la població de manera massiva? Doncs jo penso que sí, que hauríem de tenir un punt de prudència. Un punt de prudència. Jo sé que és un sacrifici immens el que se li demana a la ciutadania, però tinguem aquest punt de prudència. Ens va anar molt bé el confinament total quan el vam fer. Potser si l'haguéssim fet abans encara hauríem guanyat una mica més, però en qualsevol cas ens va anar molt bé. Siguem molt prudents en el desconfinament, perquè pitjor que un confinament és un segon confinament. Per tant, fem-ho tot molt bé, fem-ho seguint els criteris dels experts. I si efectivament els experts ens estan dient que Barcelona no compleix els requisits doncs, per ser desconfinats, doncs Barcelona no ha de ser desconfinada. I penso que això és entendible absolutament per tothom. No serà el mateix el desconfinament, per això també ho demanem gestionar-ho nosaltres, insisteixo, en les zones del rere país que no en les àrees metropolitanes, no? És prou evident. Respecte al tema dels tests, doncs sap vostè també, tot el tema de la centralització dels materials i també del test, doncs ha provocat en gran part doncs, que nosaltres no hàgim pogut disposar de tots els materials que nosaltres haguéssim volgut. Tot i així, a través de moure tots els nostres recursos, és a dir, tots els centres de recerca, tots els laboratoris de les universitats, estarem en disposició de doblar la nostra capacitat de fer testos en molt pocs dies. Però efectivament, nosaltres encara no som, i això la ciutadania ha de saber, no estem encara en condicions de poder fer aquests testos massius, que són una de les claus de la sortida del desconfinament. Entenc, president, pel que està explicant, que si ara mateix el govern català pogués controlar el desconfinament del país,
A la ciutat de Barcelona, avui no s'haurien vist les imatges que s'han vist, de gent podent fer esport o passejant, la gent gran... No s'hauria anat tan ràpid a Barcelona si vostès ho haguessin pogut gestionar, això? No, no, jo no he dit això. Jo dic que en el procés de desconfinament, en el fons el que hi ha hagut ara són unes mesures d'alleugeriment. Nosaltres creiem que aquestes mesures d'alleugeriment, fetes en franges i probablement també en dies alterns, haurien anat molt millor, si em permet, si ho haguéssim aplicat des del primer dia. Però això no és desconfinar. Desconfinar serà quan comencem a obrir els comerços, quan comencem a permetre una activitat comercial que ara no es pot tirar endavant. És aleshores on sí que crec que cal ser molt precís i tenir totes les garanties per poder fer el desconfinament. I jo sempre posaré per davant la vida i la salut de les persones, sempre. I per tant, si en aquell moment no reuneix qui sigui, sigui la ciutat de Barcelona, sigui l'àrea metropolitana o sigui el Pirineu, que no reuneixi les condicions necessàries, doncs la meva opinió serà de no produir aquest desconfinament. Sempre la salut de les persones davant, sempre. Fa uns moments ha qualificat les trobades amb el president espanyol de reunions inútils. Vostè va demanar a Pedro Sánchez que o acabés amb l'estat d'alarma o retornés a Catalunya les competències. No ha fet ni una cosa ni l'altra. De fet, la setmana que ve vol demanar una pròrroga de l'estat d'alarma. Sense competències, sense poder de decisió, president, vostè ara mateix està presidint una gestoria. Catalunya s'ha convertit en això ara? Bueno, em sap greu que utilitzi aquesta expressió, ja, perquè jo m'estimo les institucions del país. No, no, jo també, però ho poso entre cometes en el sentit que ara mateix el govern català, quin poder de decisió té en aquest sentit, no? Doncs seguim gestionant les competències que no van ser, diguem, absorbides per part de l'Estat, com pot imaginar-se, i seguim fent la feina. No tenim les competències de salut, de transport ni d'interior, efectivament, però fem la feina, en primer lloc. En segon lloc, jo aquesta setmana precisament vaig enviar una carta al president Sánchez demanant-li de tenir una reunió, demanant de poder parlar amb ell bilateralment, tranquil·lament, de tot el que estava passant. Doncs no he tingut resposta, o més aviat he tingut resposta a través del seu cap de gabinet de dir, bueno, ya nos veremos el domingo, no?, amb els 17 presidents més. A mi això, sincerament, penso que no és ni per respecte, ni, si em permet, també per una simple deferència acceptable per part del president del govern espanyol quan el president de Catalunya li demana per parlar i per poder-nos posar d'acord. Aquí sempre s'ha apel·lat per part del govern espanyol a coordinar i a paraules molt boniques com que les comunitats autònomes podran fer no sé què, no sé quantos, però el cert és que, malauradament, aquest diàleg no ha existit. Sempre han sigut imposicions, però jo insisteixo, nosaltres continuem anant a totes i jo, allà on sigui, defensaré els interessos de la ciutadania de Catalunya. I insisteixo, a més, ha resultat que normalment el govern espanyol ha hagut de rectificar. Per tant, si no haguéssim fet aquesta tasca, si em permet, de defensa ultrança de la salut i de la vida dels ciutadans de Catalunya, doncs què hagués passat, no? I per tant, si em permet, penso que només per aquest combat per la vida i per la salut, penso que ha valgut la pena tot el que durant aquests gairebé dos mesos hem portat a terme des del govern de la Generalitat. Creu que tirarà endavant la nova pròrroga de l'estat d'alarma? Doncs per la nostra part, si cap de les tres alternatives que vaig proposar al president Sánchez no es compleix, nosaltres votarem que no. S'han de complir només una de les tres alternatives perquè Junts per Catalunya voti a favor? Sí, perquè això voldrà dir que nosaltres passem a ser responsables del desconfinament. És a dir,
que s'anul·li el decret d'alarma, que el decret d'alarma només serveixi per aquells territoris que potser els pugui interessar, que no és el cas de Catalunya, o que nosaltres siguem l'autoritat competent a Catalunya i recuperem les competències. En qualsevol d'aquests tres casos, nosaltres ens replantejaríem el vot negatiu, però si no, el vot negatiu de Junts per Catalunya, i confio que també el d'Esquerra Republicana, serà que no. Per culpa de la gestió de la pandèmia, Pedro Sánchez podria perdre els suports que va obtenir per arribar a la Moncloa. Creu que està en risc la legislatura espanyola? Doncs tot depèn del senyor Sánchez. És que hem vist molt senyor Sánchez. No? Jo, personalment, doncs, al llarg de gairebé dos anys, aquest 15 de maig farà dos anys que soc president de la Generalitat, he vist diversos senyors Sánchez. No? El senyor Sánchez de la moció de censura, el senyor Sánchez del no que trenca l'inici del diàleg, el senyor Sánchez que no es posava al telèfon, el senyor Sánchez que ara vol dialogar, el senyor Sánchez d'ara d'aquesta gestió de l'epidèmia, que diu que ho vol coordinar tot amb les comunitats autònomes i que no coordina res amb les comunitats autònomes. No? És que depèn molt de l'actitud del senyor Sánchez. Escolti'm, des del primer dia nosaltres hem estès la mà, he estat el primer en felicitar el senyor Sánchez quan va decretar el confinament total excepte els serveis essencials, o quan, per exemple, ha anat a Europa a reclamar les polítiques d'ajut, que em semblen molt, molt, molt pertinents. En totes aquestes qüestions, o per exemple ara amb les franges horàries, el senyor Sánchez tindrà sempre el nostre suport. Totes aquelles mesures amb sentit comú, lògiques, que vagin en favor de la ciutadania, tindrà el nostre suport. Ara, a mi també li he de dir que m'ha sorprès moltíssim que un govern que es diu el més progressista de la història, doncs, per exemple, no hagi aprovat ja la renda bàsica universal com li hem reclamat. Era importantíssim per donar confiança als treballadors. M'ha sorprès moltíssim veure militars per tot arreu. Sincerament, jo això no m'ho podia esperar. O m'ha sobtat molt, doncs, que... per exemple, criticar el govern de l'Estat sigui qüestionat. No? Jo crec que totes aquestes actituds del president Sánchez i del seu govern, del Partit Socialista i de Podemos i dels Comuns, doncs, són els que haurien de canviar. Si vol el nostre suport, ha de canviar totes aquestes actituds. Ha de voler realment fer les coses junts. Quin sentit té les reunions de diumenge si el dissabte surt ja el president i ens explica i explica a tota la ciutadania el que demà ens explicarà a nosaltres? És que quin sentit té? Per què ens reuneix? Per tornar-nos a dir el mateix? No ho podríem fer al revés, no ens podríem reunir els dissabtes, plantejar-li les qüestions, que ens escolti, a lo millor canviaria d'opinió i el diumenge sortiria i li explicaria a la ciutadania que ha parlat amb els presidents, que hem arribat a un acord i que aquell acord és el que exposarà. Però és que ho fa al revés, llavors jo sincerament no acabo d'entendre doncs, quin diàleg és aquest i quina és la cooperació que ell pretén. Però, escolti, crec president... que ha de canviar aquesta actitud, sincerament. Però quan vostès es reuneixen, president, no li explica això al president Sánchez? Ja sé que han d'anar per feina i exposar els temes, les diverses comunitats sí. autònomes, però això com acaba de dir sí. vostè a mi, no li fa explícit al president espanyol? Cada reunió... I què li Cada diu? Reunió jo li explico doncs, que no té sentit aquella reunió perquè ja ens ho acaba d'explicar el dissabte, però és que ja no sóc jo, és l'endecari Urcullu, és el president de la Junta, són altres presidents, el president de Cantàbria que diu és que aquí no pintamos nada, presidente. El president de Cantàbria li deia això l'altre dia al president Sánchez. No? Penso que s'ha d'adonar al president Sánchez de que, escolta'm, de que ha de realment dialogar. I dialogar vol dir que tenim un debat i que ens posarem d'acord, si tota la voluntat de posar-nos d'acord, si hi ha un criteri científic i és raonable, nosaltres estarem d'acord. És que segur que estarem d'acord, perquè estic segur que el senyor Sánchez també vol sortir-se'n, només faltaria, clar que sí, i vol que les coses vagin bé. Doncs escolti'm, per què no ho treballem? Per què no realment, si el president de Catalunya li demana parlar, doncs no es posa el telèfon? Per què no podem tenir una reunió de tu a tu? Jo demà només tindré doncs, miri, entre 5 i 10 minuts doncs, per exposar-li el mateix que estic dient-li a vostè, que em sap greu que tornem a estar en una reunió de diumenge en què ell ja el dissabte ja ens haurà explicat les meves condicions doncs, perquè ens retorni les competències i ja està, i passarem al següent, que és el president de la Junta, i abans haurà parlat amb l'endecari. Doncs això són, per 17, les reunions de diumenge.
M'agradaria conèixer la seva opinió sobre les declaracions de la consellera Budó, que aquesta setmana deia que Catalunya, en una Catalunya independent no hi hauria hagut tants morts, han aixecat molta polseguera, i ella explicava precisament que no hi hauria hagut tants morts si s'hagués deixat que Catalunya es decretés el confinament 15 dies abans. Quina opinió en té? Jo crec que la consellera Budó no va dir exactament el que vostè comentava, ella va dir que s'haurien fet les coses diferents, i jo li pregunto... Portugal, com li han anat les coses? Alemanya, Dinamarca, on sigui, Itàlia, és igual, a qualsevol estat com li han anat les coses? Doncs de manera diferent, no? Per tant, lògicament, si Catalunya hagués estat un estat, doncs les coses haurien anat diferent. Penso que això és una obvietat, no? com es veu en tots els estats del món, i jo penso que és això exactament el que volia dir la consellera. Però... Per exemple, el tema de les residències, president, que sí que és una competència que tenen el govern de la Generalitat. Fa 15 dies la presidenta de l'ACRE, Cinta Pasqual, explicava en aquest programa que quan ja a Itàlia hi havia la pandèmia, molt abans que arribés el primer cas a Catalunya, va fer saber el govern de la Generalitat que les residències no eren centres sociosanitaris i que, per tant, no estaven preparats per poder fer front a aquesta pandèmia i que no va rebre cap resposta. Per tant, què n'ha de dir d'aquesta tragèdia que ha passat a les residències de gent gran? Miri, avui precisament jo, quan m'he adreçat a la ciutadania, he volgut expressar doncs, tot aquell sentiment que porto dins respecte a tota la gent gran de Catalunya. Era un missatge també d'ànim, un missatge també d'esperança per la gent gran, però alhora era un missatge de que mai més no pot tornar a passar una tragèdia com aquesta. Els nostres vells, la nostra gent gran, és la gent que guarda la nostra memòria. En el fons, nosaltres som ells i sobretot és la guia de la nostra joventut, no? I no ens podem tornar a trobar mai més en què se'ns robin les abraçades com han passat aquests dies. Dit això, i sobre el tema de les residències a Catalunya, doncs efectivament, i vaig ser el primer en reconèixer que calia un canvi en la gestió de les residències, i precisament vam fer aquest canvi. Jo penso que això ha passat, si es fixa, a tots els països del món, l'OMS ho explica, pràcticament la meitat dels morts doncs, han passat en residències, un informe de l'OMS també molt, molt, molt dur, perquè com pot imaginar-se, doncs, qualsevol mort és dura, però quan jo he estat aquí a la Casa dels Canonges, dia rere dia, nit rere nit, veient les xifres, com les xifres pujaven, han sigut moments d'una enorme dificultat, també personal. El que sí és cert amb tot el tema de les residències és que ens hem adonat de que no estaven preparades, de que no estaven en les condicions per fer front a una epidèmia com aquesta. Així és com el sistema sanitari ha tingut la capacitat, pel múscul que tenia, per la força, per l'experiència, de doblar i triplicar fins i tot l'atenció en els llits de les UCIs, el sistema sociosanitari no ha pogut desenvolupar-se i treure forces d'allà on no en tenia. I aquesta és una de les lliçons, una de les grans lliçons de la construcció del nou futur de Catalunya, que és que ara entenem que tot el sistema sociosanitari ha d'anar absolutament compacte amb tota l'àrea de salut. Ja no podrem parlar segurament de departaments diferenciats, sinó que salut i tota les àrees sociosanitàries de Catalunya han d'anar en la mateixa direcció perquè es necessiten complementar una de les altres. Fa uns dies el vicepresident Pere Aragonès explicava en una compareixença també davant dels mitjans que per sortir d'aquesta crisi galopant no es podien tornar a cometre els errors de l'any 2008. De fet, parlava concretament de que no es podien adoptar polítiques de retallades. Vostè, que és hereu d'un govern que va deixar força debilitada la sanitat pública per culpa de les retallades, creu que el govern d'Artur Mas es va equivocar veient ara com ha viscut la situació la gent del món de la sanitat? Bueno, em sembla que el tema de les retallades s'hauria de parlar de molts governs, no? I en qualsevol cas, jo li recordo que jo sóc un candidat independent en la llista de Junts per Catalunya. Però certament el que és evident és que penso que
cap dels governs, en cap estat estava amb la suficient força i capaç doncs, per poder atendre convenientment una onada com aquesta. El que és evident, una altra de les lliçons d'aquesta epidèmia és que ens ha de fer canviar el model d'entendre el que és realment un treball essencial. Jo penso que anàvem molt equivocat, probablement, i ara hem entès de que treballadors o feines a les quals potser no li donàvem la importància que tenia, com les persones que recullen els residus als hospitals, les persones que condueixen els autocars, les persones que fan les feines de neteja dels hospitals, aquestes persones són essencials, aquestes persones necessiten i mereixen tenir un sou amb tota la dignitat del món, clar que sí, i per tant el nostre esquema de veure les coses també canvia enormement, no? I ens adonem de que sense unes polítiques socials fortes i potents, on aquest nou futur que jo imagino pel nostre país, que és un futur verd, que és un futur molt més just, molt més igualitari, doncs efectivament faci que mai de la vida doncs, ens puguem arribar a plantejar que serveis essencials, serveis bàsics per a la ciutadania puguin tenir cap mena de retallada. Vostè va dir, president, que un cop aprovats els pressupostos s'acabava la legislatura i s'havia de convocar eleccions. De fet, va dir, si no m'equivoco, que l'endemà mateix anunciaria la data de les eleccions. Els pressupostos ja s'han aprovat. Per tant, a mi em toca, com pot entendre, preguntar-li quan seran les eleccions, president. Doncs, miri, no ho sé. I li dic així de clar, perquè en aquests moments tots els esforços, totes les energies, com li dic, anem a totes en la lluita contra el coronavirus, estan centrades en la lluita contra aquesta epidèmia. I li he de dir, a més, que em sento molt a gust amb el govern, amb tots els consellers i conselleres del govern. Penso que estem treballant bé, estem treballant junts, estem treballant units. La prova de la comissió que hem aprovat avui, la comissió que hem aprovat avui n'és una bona prova, si em permet, i per tant, jo en aquests moments, com pot imaginar-se, no ni em plantejo doncs, quan poden ser les eleccions, eleccions a les quals sí que voldria reiterar que jo ja ho he dit sempre i ho torno a posar de manifest, no em presentaré. No només perquè sempre dic que no em anava a presentar, sinó que només no puc ser candidat des de la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Hi ha dos periodistes que ens estan escoltant, president, des que ha començat aquesta conversa, l'Odei Echearte i també l'Israel García Juez. Deixi'm que els saludi, que ara mateix també li volen fer algunes preguntes. Israel, bona nit, com estàs? Bona nit, des de Madrid. Què tal, Cristina? Bien, com estàs tu? Com ho portes, això? Muy bien. Aquí estamos tranquilos, toda la familia y todo controlado y bueno, pues viviendo y tratando nosotros también de dar ejemplo. Saludo a la Odei Echearte. Odei, com estàs? Que no ens havíem saludat encara. Què tal? Bona nit. Tot bé? Molt bé. Sí, sí, sobrevivint al confinament una mica com tots. Com tots. Doncs escolta, Odei, comencem amb tu. Si vols adreçar la pregunta al president Quim Torra. Sí, president, jo volia insistir en la qüestió de les eleccions. Vostè, a finals de gener, quan va dir que posaria data a les eleccions un cop s'aprovessin els pressupostos, va parlar de falta de confiança i de deslleialtat amb Esquerra Republicana després que el Parlament li suspengués els seus drets com a diputat. Aquesta confiança i aquesta deslleialtat s'han esvaït, entenc, en aquests moments? Fins a quin punt, si les relacions van arribar fins a aquest punt, és sostenible realment que amb la crisi del coronavirus es pugui allargar la legislatura com si fos una legislatura normal? I relacionat amb això, no podria passar que durant aquestes fases de desconfinament el Tribunal Suprem s'activi i finalment vostè acabi inhabilitat i per tant sigui el Tribunal Suprem qui acabi fixant la data d'aquestes eleccions? No tem que això pugui ser una possibilitat? Miri, jo insisteixo, és que ara, de debò, em semblaria surrealista plantejar-nos les eleccions a Catalunya quan tenim un tema tan greu al davant i on necessitem concentrar tots els esforços i tot el talent. A més, jo ja sap que he apel·lat tot l'esforç de tota la societat catalana. Això no ho podrà tirar endavant un govern sol. Això necessitarem grans pactes polítics, grans pactes socials i econòmics, però sobretot necessitem de tot el talent de la societat catalana. I aquí és on tenim la gran oportunitat, si se'm permet de dir-ho en aquests termes. És a dir, és apel·lant
el talent científic, el talent acadèmic, els nostres emprenedors, aquí podem construir un futur disruptiu, perquè no podem reconstruir un passat caduc, un passat que ja sabem on ens ha portat, i per tant hem de construir coses noves, i en aquest sentit apel·lo a aquesta responsabilitat. Per tant, insisteixo, jo ara mateix és que no em plantejo el tema de les eleccions en absolut. I perdoni, la segona part de la pregunta? Sí, respecte al Tribunal Suprem, si en alguna fase del desconfinament s'activa el Tribunal Suprem i vostè és inhabilitat, no tem que finalment que acabi de decidir la data de les eleccions de manera automàtica sigui el Tribunal Suprem i no vostè? Bé, a mi em semblaria aberrant que passés això, en el sentit de que, com sap vostè, jo vaig complir amb el meu deure com a president de la Generalitat, que era defensar la llibertat d'expressió i d'opinió, que penso que en els temps que corren val la pena tots els esforços que facin falta per defensar-les, la llibertat d'opinió i d'expressió. I en el recurs que vam presentar al Tribunal Suprem, com sap molt bé, hi ha una qüestió prejudicial en la qual demanem que la decisió passi als tribunals europeus. Veurem quina decisió pren el Tribunal Suprem. Nosaltres hi tenim confiança i en qualsevol cas el recurs està convenientment preparat com perquè esperem una sentència favorable. No? Israel, endavant. Bona nit, president. Discúlpeme, yo no hablo, digamos, con soltura catalán. Le voy a formular la pregunta, un comentario previo y después una pregunta. Mire, señor Torra, por desgracia, por triste desgracia, este es un claro ejemplo de lo que representa la independencia. A ustedes, en cuanto les sacan de quiero gestionar, quiero hacer las cosas, quiero ser independiente, y les ponen realmente a gestionar, es básicamente un desastre. Mire, le cuento, desde el año 2012... la sanidad catalana ha perdido 2.400 profesionales y más de 1.100 camas. Ustedes, que tienen las transferencias transferidas en el ámbito de sanitario y en el tema de las residencias, no han hecho prácticamente nada, presidente. Lo único, cuando dice nosotros gestionamos de otra forma, bueno, veo a la consejera de presidencia Budó, tan solo unas horas antes de que se decretara el estado de alarma, tomando gin tonic en la nit de los amics, o ustedes haciéndole un homenaje al señor Puigdemont y concentrando a 100.000 personas en Perpiñán, contraviniendo todas las recomendaciones que hacía la Organización Mundial de la Salud. En fin, si esa es su forma de gestionar, que venga Dios y lo vea. Y encima, cuando les plantean la ayuda de la UME, de la Guardia Civil, todo es enfrentamiento, todo es confrontación, todos son problemas. Ya le digo, cada vez que ustedes tienen que gestionar algo, lo hacen muy mal. En cualquier caso, mi pregunta, presidente, sería si nos puede adelantar, porque ese es otro de los grandes dramas, por lo menos para mí como periodista económico, ¿en qué va a consistir el programa económico de la Generalitat para superar esta crisis? Porque en el encuentro que ustedes celebraron, lo único que aceptaron fue dar unas pensiones vitalicias a los antiguos inquilinos, a los antiguos presidentes de la Generalitat, y sobre todo incrementar un 17% el impuesto de herencia. Entonces, Israel, la pregunta, si os plau. Sí, la pregunta es esa. ¿Cómo va a gestionar la Generalitat en el ámbito, en qué va a consistir el programa económico de la Generalitat cuando acabe la crisis? Gracias. Sí, ha costat arribar a la pregunta, Però vaja, anem a la pregunta. Nosaltres, des del primer moment, hem pres totes les mesures que estaven dintre de l'àmbit de les nostres competències. Posar 1.000 milions d'euros a l'Institut Català de Finances per ajudar a les empreses. Vam suspendre tots els tributs propis perquè justament ni particulars ni empreses es veiessin obligats a pagar els nostres impostos. Vam prendre mesures en cada un dels departaments, vam subvencionar els autònoms. Ara hem posat aquesta altra mesura dels 200 euros mínims per poder completar i que ningú es pugui quedar sense diners, perquè i jo, que estic en contacte amb totes les entitats de voluntariat de Catalunya, estic enormement preocupat pel que pugui ser una crisi social molt important al país. Tot això, a més, amb la decisió que hem pres avui d'ordenar, de fer totes aquestes polítiques de manera molt més transversal, de donar-li molta més força, donar-li molta més capacitat,
ens ha de venir completat necessàriament. Ja sap que nosaltres hem estimat en 4.000 milions d'euros les necessitats que tindrà la Generalitat extres només per fer front a la gestió sanitària i sociosanitària del coronavirus. Els famosos 16.000 milions dels que parla el president Sánchez se suposa que haurien de venir doncs per aquí. A més de la nostra reclamació endèmica del dèficit fiscal, és curiós que els 16.000 milions que avui plantejava el senyor Sánchez siguin exactament la xifra que el que Catalunya cada any veu que desapareix dels seus comptes. És el 8% del PIB, imagini's la importància de tenir o no tenir aquests 16.000 milions. Molt bé, doncs a part d'aquests 4.000 milions, nosaltres estem abocant, només faltaria, perquè el que és essencial d'entendre en aquesta crisi és que qui l'ha de pagar és l'Estat, són les administracions públiques, no podem carregar ni sobre les persones ni sobre les empreses el cost d'aquesta crisi. Nosaltres ho hem dit des del primer moment, hem plantejat una fórmula molt senzilla al govern de l'Estat i ens ha sorprès que encara el govern de l'Estat no ho hagi tirat endavant, com era lo lògic. Protegir el treballador amb una renda bàsica universal, protegint les empreses, suspenent tots els impostos, ens semblava de sentit comú, i acabarem anant, perquè si no, no ens en sortirem, i acabarem anant. Doncs nosaltres també reclamem per la Generalitat que se suspengui la regla de despesa i el topall de dèficit fiscal. I reclamem una cosa també molt important i que ens comença a espantar molt, perquè ja hi ha hagut dos anuncis per part del govern central que ens fan posar els pèls de punta, que són els superàvits dels ajuntaments. És essencial que els ajuntaments puguin utilitzar els superàvits que tenen i que ho facin ells, lògicament, perquè ara hem escoltat alguna opinió que sembla que l'Estat pretén arrambar doncs, amb aquests superàvits, cosa que seria absolutament nefast i a la qual ens hi oposaríem rotundíssimament. President, acabo. No sé si encara està escrivint el diari del confinament. Sí, ja porto unes 200 i pico pàgines, sí, sí. Déu-n'hi-do, recordo que... Cada dia un trosset explicant... Sí, sí, que li anava a dir que recordo que el primer programa d'aquesta temporada del Fax vam anar a gravar una entrevista amb vostè al Born i allà ens va explicar que el que ja ens ha dit avui, que com que no tornaria a ser candidat, potser es dedicava a escriure les seves memòries, però que serien molts volums. Imagino que tota aquesta crisi que li ha tocat gestionar, la crisi del coronavirus, ocuparà potser un volum per si sol, no? Sí, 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 aquella amenaça que li vaig fer a vostè de que em posaria a escriure la memòria s'està fent realitat i efectivament cada dia vaig escrivint una mica tot aquest cúmul de tant el que vaig vivint o fent o les reunions que tinc, també sentiments, lectures, emocions. Penso que és un període històric com cap altre del país on hi ha moltes cares, hi ha la cara de cada dia, de la tragèdia, de les morts, i que hem de recordar tots els noms, sobretot recordar tots els noms, perquè aquesta malaltia, a més, té aquesta cruel despedida de la vida, que és realment espantós. Però també té una cara de solidaritat immensa, té una cara de veure com la ciutadania ha estat capaç de crear xarxes socials d'ajuts, com empreses s'han reciclat per tirar endavant projectes realment fantàstics. Jo n'he pogut conèixer molts, ho saben, he estat en contacte amb molta gent doncs, que quan tiraven endavant tots els projectes de respiradors jo volia saber l'últim detall, com estaven, i per tant també té aquesta cara, ens ensenya molt aquesta epidèmia. I insisteixo, si som capaços, al voltant d'aquesta idea tan poderosa de construir un futur disruptiu, un futur nou, un futur verd, un futur just, un futur molt més igualitari, penso que tenim una oportunitat com a país de fer les coses diferents. I aquí crido tota la ciutadania, tot el talent del país doncs, a construir-lo junts. Miri, doncs precisament avui en aquest programa parlarem d'aquest nou futur verd amb en Jorge Richman aquí una estona. President Quim Torra, gràcies per haver estat aquesta nit en directe al Preguntes Freqüents. Cuidis. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies. Cuideu-vos. Bona nit.